Gran jornada per als dos equips balears de la Superliga masculina de vòlei. Tots dos, l'Ushuaia Eivissa i el Camp Ventura, van resoldre els seus partits amb contundència i una setmana més van demostrar que són dos ferms aspirants al títol. El Camp Ventura segueix anant a més en la seva estrena a la Superliga i ahir va aconseguir una victòria d'aquelles que serveixen com a avís per a navegants. 3-0 contra un dels grans de la Lliga, el Terol, que això sí, enguany pareix que no es troba de moment a l'altura del seu nom. Els mallorquins, en canvi, no aturen de créixer setmana rere setmana i estan convertint els germans Escales en un autèntic fortí. A Palma no s'ha escapat encara ni un sol set i l'afició mallorquina torna a vibrar amb el vòlei. Se discutía lo de ir a Somois y tal. Yo me quiero mantener aquí por eso. El ambiente se está viviendo, un ambiente muy bueno para jugar. No, yo vivo de resultados y aquí soy más ganador. El Camp Ventura és tercer i amenaça les primeres posicions. Es lo que hemos venido, ¿no? Hemos venido a estar arriba, a ganar todos los títulos y este año la Liga va a ser muy difícil. Hay 4 o 5 equipos muy potentes. Un d'aquests equips molt potents és, sens dubte, l'Ushuaia Eivissa, que suma i segueix, i ahir es va cobrar una nova víctima, el Melilla. La derrota al Maria del cap de setmana passat és història, i a excepció d'aquell atac a l'expedient, els pitiusos continuen amb la seva velocitat de creuer. Són segons, amb 6 victòries en 7 partits. Jugamos bastante, un partido muy serio. Los chicos muy concentrados, cerrándole las salidas de juego y bueno. Más que un resultado en cuanto a posiciones, lo que buscamos es entrenar fuerte día a día para afianzar lo más que se pueda nuestro juego. La marca de Menorca va sumar ahir a Sant Cugat la tercera victòria consecutiva. L'equip de Bet Llorenç va patir molt per superar el CUE, que va oferir resistència. Després de guanyar el primer set, el vòlei Ciutadella va veure com les catalanes empataven. I va ser després quan va aparèixer Bea Vázquez. L'atacant asturiana va fer 24 punts i va donar el triomf al conjunt menorquí, que aixinca la classificació de la Superliga femenina.